Una llarga història, però clar, què és el que passa? Que els temps són molt diferents. Avui no estem en situació de tindre 3.000 o 4.000 socis, de fer comprar un local, la situació és molt dolenta. Nosaltres aspirem a l'autonomia financera perquè això ens dona la resposta política. És a dir, nosaltres sabem el que som a banda de la junta directiva i nosaltres volem fer un consell assessor. Un consell assessor de gent que no pot vindre a l'associació més deprimit del barri per a veure quina és la situació real, què és el que expressen els veïns i què és el que esperen. És a dir, donar-nos a conèixer més al barri. No es tracta de conocer que nos conozcan estrechamente pues con la plataforma de parados de Carmen Olvedre y con la plataforma de hipotecados también, pues que han venido muchas veces aquí y se reúnen aquí también los viernes por la mañana. Luego pues con la Asociación de Estudiantes de Secundaria, que es una asociación recién creada, pues una campaña que han organizado para recoger materiales. Mira, cuando vas a esa esquina de ahí detrás, verás que se cae una mujer, que está levantada en los ladrillos y se cae y se fastidia la piel. Que nos arregla. Y aquí, bueno, por esta zona es donde hay olores, toda esta avenida, hay olores en los desagües continuamente y no sé, supongo que será un problema del colector. Y luego, bueno, el abandono que está este polígono, el abandono de los barrios, porque supone, pues, no solamente... A la derecha está el primer carril bici que se empezó a hacer y se quedó cortado completamente. Cada vez más trabajan por la noche porque debe ser mucho más barato, entonces hay en barrios que se oye muchísimo. Luego la contaminación de los filtros, que no llega a ser lo suficientemente bueno. La crema de residus en la sementera és també un greu problema. L'empresa del vidre hauria haver posat els filtres l'any 2012, però encara no ho ha fet. L'Ajuntament va passar els drets urbanístics dels propietaris de la gerència a aquest jardí del polígon Ingruïnsa en blocs de 10 altures. El cost de la urbanització l'hem pagat els veïns, encara que l'Ajuntament va dir que no ens costaria res. Esa fábrica se trasladará allá darrere de la ITV, y así se construirán vivendes. L'edifici de l'esquerra, i sé que està més bonico, això és l'antic hospital de Minera. I era terreny industrial. Són 50.000 metres quadrats, propietat d'una immobiliària, que estan qualificats com a dotacionals en el pla general, però que estan en domini marítim terrestre. És a dir, que no se pot construir qualsevol cosa. L'equip de govern i algun partit planteja la modificació de la línia de costa que ara va per l'avinguda del Mediterrani i dur-la quasi a la platja. Costas plantejà fa alguns anys l'acondicionament per a ús públic de tota la platja, el passeig i el solar de Menera, a canvi de dur-se 400.000 metres cúbics d'arena.
La intransigència d'uns i altres va fer impossible aplegar a un acord i ara tenim el perill que quede definitivament en mans privades. La regeneració i naturalització del delta i del riu Palància fins al pont de la Via va ser promoguda per la Confederació Hidrogràfica, que depèn del Ministeri de Medi Ambient, i també per la Conselleria de Medi Ambient de la Generalitat, tot amb diners europeus. La Confederació va complir els plans, però la Conselleria no, i les obres estan per acabar. Després d'anys de reivindicació, la Diputació de València realitzarà l'obra de la passarel·la entre el barri de Sant José i Canet. Benvinguts i benvingudes. Júlia, vicepresidenta, Mati, que está en la junta directiva, Vicent y Mari, que nos ayuden pero que no están implicadas, y Paqui, que també és membre de la junta directiva. Bé, doncs volíem ensenyar-vos un poquet el barri, els problemes que té i veure un poquet quines dificultats tenim. Esta associació de veïns comença en els anys 70, però des de fa 2 anys és quan l'han tornat a reviscolar perquè s'havia tirat potser 15 de Raval en l'extrem, perquè el barri el delimitem d'esta punta més o menys del poble, que en aquestes cases ja s'acaba la població, fins a més o menys la plaça de la Moreria, no sé si la conegueu, seria més o menys els límits de lo que... Este solar era una escombrera, estava tot ple de restes d'obra, de porqueria que havia tirat la gent. Se munta molt de lío quan hi ha classes en el conservatori. Estan aparcant en la zona de dalt, quan a partir de la senyalitzada i redoneta cap a dalt no se pot aparcar, si no són veïns. Accedixen gent de tot el... Estava el solar net, havien posat unes valles. Igual van anar que neteje y no l'han netejat. Ese es el vertedero ilegal que ha hecho yo en un periódico. Sí, en la Gaceta salió. En la Gaceta. Pues això, tal qual els pavimentaren els propis veïns, igual que en algunes zones del poble, suposo. En els anys de la catapumba no tenen voreres, els cotxes s'aparquen on poden, s'aparquen en la porta de casa no pots eixir. Bueno, la il·luminació. Fixeu-se, tot este carrer només una farola. Només una farola y damunt del... Es que hemos comentado. Todavía no tienen la cédula de habitabilidad porque han puesto piedra. Han puesto en esa de piedra. Que nosaltres es tenien completament abandonats i decidim fer una intervenció participativa que la gent del barri implicara. Entonces l'associació de veïns ficarem pincells i pintura, quedarem així una vesprada, una montona de gent i bueno, això va ser una festa perquè participar moltíssima gent que era al carrer i que se veiera que en el barri no només n'hi ha gent major i n'hi ha cases tancades, porqueries tendien de restos fecales. I sempre ahí i tenim una escampa per així, estupenda. La plaça esta ens la van a fer aquí. Hi ha un museu municipal que se visita junt en la plaça de la Moreria, que n'hi ha un altre museu, se visita junt, que sapigueu que així en l'avinguda han eixit restos romans i no escarben més perquè es dona per... no fan més obres en carrers, entre altres coses, perquè es dona per que isquen restes. Una altra cosa que ens ha costat molt pelear moltíssim en l'associació, segur que esta casa que teniu en el cantó. En este canto d'ací hi ha una parada d'autobús escolar del col·legi. Unes velocitats, però vamos. I per el carrer Major igual, i bueno, ho comentarà Carlos també. I això li ho entras mes... Ya, pero el ruido es lo de menos, pero es que van unas velocidades que hay veces que dices, bueno, o sea, o cojo al niño de la mano si bien agarrado, o sea, es que no... I quan s'han fet les inversions no han tingut en compte el tema de la mobilitat, com ha pagat en el carrer Major, per exemple. Temes urbanístiques, el tema de rehabilitació de vivendes,
molta falta de manteniment. La intenció és que en aquest projecte de barri se'ls va donar a tots els polítics, abans de les eleccions, de les últimes que n'hi hagueren, a tots els grups polítics, per a que tingueren una idea del que nosaltres pensàvem que necessitava el barri. También habían hecho un refugio. Cada barrio tiene sus características y ahora veremos, bajaremos por ahí por la escalerita para ver un poco los anchos de las calles, las subidas, las cuestas y tal. Y nosotros lo que pretendemos siempre es hacer un barrio donde se viva, un barrio habitable en principio, que es lo que pretendemos, ¿no? Eso que dicen de revitalizar es que venga gente a vivir, gente joven, que se viva y que se viva bien. Soluciones que a lo mejor no son las que están, hay que buscar a veces soluciones creativas a problemas, a veces hay problemas que por los cauces habituales no se encuentran una vía y de repente a alguien se le ocurre algo muy simple y es lo que funciona, ¿no? Está lleno de coches, pero porque tenemos coches también y porque la accesibilidad es tan mala que aquí hace falta muchas veces tener coche, subir la compra es prácticamente imposible. De poder aparcarnos por la cuestión estética, ya, porque claro, esto es una de las joyas de Sagunto, yo creo, el casco como trama urbana y después como acceso el único acceso. Es que como son todo plantas bajas y vivimos en la calle prácticamente, cualquier conversación a partir de las 9 de la noche es que te despiertas, como si tuvieras a alguien dentro de las cosas que queremos, muchas casas vacías, pero claro, porque comprarse una casa aquí es como si te castigaran. O sea, no n'hi ha vorera. Estem parlant que el carrer ara han fet plataforma única, és prioritàriament peatonal, no n'hi ha ningú mitjà de seguretat pel peató, perquè igual que en el camí real han ficat els volardos perquè els cotxes no pugen damunt la acera, en el carrer Major tindrien que haver aquest tipus. Què passa? Si fiquen això no poden passar els cotxes. Solució, ficar el piló. El piló no funciona. Doncs ara tenim la inseguretat de tindre un carrer plataforma única perquè puguen anar els peatons. Els peatons tampoc poden transitar a gust, perquè a gust no, la gent no va, les abueles tropecen, la gent major que va en caire de rodes patís. Insegur, no transitable i a més mal fet que s'està alçant. I veure la ciutat els contenedors, el que parlàvem l'altre dia. I tens que anar esquivant-te. Muchos cantons de les fatxades, com dia antes... L'olor que fa, perquè fa molta calor, no plou, pugen a netejar quan pugen, si no és que els veïns se netegen la porta i el lleven, ahí pot estar... De les activitats que se proposen de fer en el casc antic, en la convivència després que se queda i tot això. Les professors mateixes, a la cera de les professors, s'intenten ficar alfombres, s'intenten ficar tal... La falta de visió. Nosaltres, en el projecte de barri, i per això l'han donat a tots els grups polítics, pensem que podria ser una forma de que, aunque passen els anys, la idea i la línia, ¿vale? Se marcaba una línea de inversiones y por orden de preferencia. Pero es que tampoco se pone la policía. Reunión con el concejal de tránsito. Pone una patrulla, todo aquel que no tenga la tarjeta. Listo, ya está, se acabó el problema. O sea, legalmente no tendría que estar en el centro, tendría que estar en los laterales, la cinta de paso de peatones, para que delimitara un poco visualmente. Una persona que tinguera que estar al hotel tendría que estar ahí. O sea, que vas, que vinc. Les cases fa